Acabem amb el manojo de roses que ens arriba des de Salou, el Tas de Salou, aquest diumenge a les 6 de la tarda, que ens porta aquesta sarsuela que, escolta, és tot un clàssic de la mà de la companyia madrilenya Amadeo Vives, una història d'amor, de desamor, en el Madrid dels anys 30, que jo no m'ho perdria, perquè això de la sarsuela a vegades no li donem la importància que es mereix aquí a Catalunya i és un gènere a conèixer. Per tant, aquesta és l'agenda cultural d'aquest cap de setmana. Perdona, tio, perdona. Què has dit de les zarzuelas? I tu? És que... No sé, què dius, perdona? És que has dit algú de les zarzuelas i m'interessa, tio. On se farà això? És que estem gravant, no sé, això d'interrompre no és de molt bona educació. Tu qui ets, tio? Perdó, el Supri? Hòstia, el Supri! Què passa, Supri, tio? Què passa, tio? Com estàs, tio? El Supri, aquest tio és un crac del rap, reggaeton... Escolta, et sap greu si m'assec aquí i xerro una mica amb tu? I tant, seu com a casa, com a casa. Què t'expliques, Supri? Què tal? Com va tot? Doncs res, aquí estem, inspirant-nos una mica. Sí? El cementiri, tu és el teu lloc d'inspiració o què? La veritat és que sí, poca gent ho sap, sincerament, no és una cosa que m'agradi dir, però sí, me sento molt bé aquí, com a casa. Jo, pel que sé, pel que he anat escoltant de tu, ho estàs allò començant a petar una mica, eh? Bueno, poc a poc, però sí, de mica en mica s'omple la pica, la veritat que sense pressa. Com definiries el teu gènere, Supri? A mi em recorda una mica això, em transporta a l'estiu, sobretot la gran majoria de cançons teves tenen un to així reggaetonero, una mica tropical, que entra molt bé, no? Sí, entra bé. Jo personalment definiria una mica de pop, una mica de reggaeton i a flamencao, depèn de com ho vegis, però sí. Sí, no, realment és un gènere que, vull dir, t'has fet molt teu, no? Perquè dius, ostres, hi ha gent que està molt en el món del reggaeton i tal, però t'has aconseguit llaurar un so propi, podríem dir. Podríem dir que sí, per això tota la gent me reconeix com el Supri i l'estic únic. Així que, bueno, poc a poc, senyors. Que sí. També volia parlar una mica de les teves lletres. Lletres que algunes són lletres així una mica de rebel, no? De macarrilla, podríem dir, però hi ha altres que, escolta, toca la patata, eh? Hi ha algunes lletres, la d'Abuelo, per exemple, allò és un baladón tremendo. I que ho diguis, bueno, és depenent de la situació i del moment, no? Al final un artista canta quan li toca i quan passa alguna cosa tan emocional com és perdre una familiar o alguna cosa semblant, no es pot descriure el que és ser, no? I simplement escrius. Entenc que és un procés que tu també, per tu, és, a nivell emocional, deu ser sanador, no? De parlar de segons quines coses, obrir-te d'aquesta manera, que a vegades pot ser difícil també, dius, exposar-te així, no? Bueno, a veure, això depenent de cadascú, però a mi, per exemple, m'encanta compartir les meves emocions amb els altres i que els altres me diguin, ostres, Supri, he escoltat la teva cançó, tio, i m'encanta, saps? Senteixo el mateix, així que, bueno, a gustos... És la teva teràpia, no? T'estalvies els 50 paus del psicòleg. Que flipes, no hi ha diners, macho. Supri, per acabar, explica'm, plans de futur. En aquestes últimes setmanes, has tret ja dos singles, tios, la idea que és fer un disc, anar tirant singles, com anirà la cosa? Sí, la idea és fer un disc, no vull fer promoció, però és fer un disc a principis d'abril de 2025. De moment anirem tirant singles fins que acabi l'any 2024 i poc a poc, però sí, amb moltes ganes i molt de material nou, la veritat. Joder, Supri, m'agrada molt la teva actitud, el teu estil, la veritat és que no et coneixia. Et coneixia poquet d'haver-te vist per xarxes i quan t'he vist aquí dic, hòstia, si aquest tio l'he escoltat una mica, si més no. Escolta, tu m'ensenyaries una mica el cerebro de la bèstia allà on crees? Podríem fer un temill en directe o què? Vinga, va, sí, ens animem, no? Sí? Sí, vinga, va. Doncs vinga, va, anem, m'ensenyes el teu estudi? Doncs molt bé, això del cementiri, tio, la veritat és que un lloc rarot, però dius, coi, mira, ni tan mal, eh? Yo no pongo flores en el suelo. Sé que estás arriba y en el cielo. Me hiciste ver que un hombre tiene miedo. Carai, Supri, tío, però vaya estudiaco més xulo que tens aquí, no? Moltes gràcies, la veritat que està xulo, xulo. Ma, normal que surtin aquests temazos en un lloc així, clar. Sí, la veritat és que sí, aquí el meu amic Basi, que és el meu productor i una gran persona, i la veritat que brutal. Escolta'm, ja que estem aquí, aprofitem la benentesa i sentim una mica el teu art. Ens pots oferir alguna cançoneta o què? Si voleu, us puc oferir una que és en primícia, no ha sortit. No ha sortit, exclusiva TAC12, eh? Cuidao. Com es diu? No tenim encara, però puc dir que és una col·laboració amb un nano que es diu J. Martín, que és un maquinoti, i res, si voleu,
Quin rotllo és? Què escoltarem? Una cosa més trap, més reggaetonera, més flamenquita? És més flamenquito. Aquest és la faceta flamenquito de Supri, eh? Flamenquito de Supri, de Suprimo, que no falti. Supri, escolta'm, ha estat un plaer. Nosaltres acomiadem aquest primer programa de la nit i el dia on tour i, escolta'm, et deixem amb el teu art, a veure si ens sorprèn. Perfecte. Vinga, fins la setmana que ve. Hola, veiem una base. Yeah, yeah. J. Martín por el Supri. Tu voz me llama como el viento al frío, como el latido de cada suspiro, como el querer besarte en un descuido. Oye, tu voz me llama como el viento al frío, como el latido de cada suspiro, como el querer besarte en un descuido. Me mata, déjame llorar. Es que lo veo todo negro fundido, yo no me cambié, te cambio el sentido, solo te pido déjame volar. Vente, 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 ya que nunca te sales de mi mente, pa' que pasas lo mal si estás de frente, siempre veo tu rostro entre la gente. Vente, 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 ya que nunca te sales de mi mente, pa' que pasas lo mal si estás de frente, siempre veo tu rostro entre la gente.